benvinguts de nou a la Mimosa. Avui us proposo que cuinem mandonguilles amb castanyes i bolets. Comencem! Aquesta recepta consta de diferents passos. Per una banda, primer prepararem les mandonguilles, després hem de confitar la ceba i després prepararem la salsa. Per les mandonguilles necessitarem 250 grams de carn picada de vedella, 250 grams de carn picada de porc, un ou, un gra d'all, una mica de julivert, molla de pa i pa torrat també. Després en el quadret ja us posaré totes les quantitats. I després també necessitarem un got de llet, sal i pebre blanc. Per confitar la ceba, aquest pas us l'explicaré més detalladament quan arribi el moment, però en aquest cas jo ja la tinc feta perquè és un pas que requereix de molta estona. Per preparar doncs, la salsa necessitarem un parell de grans d'alls, una mica més de julivert, un parell de tomates que ratllarem, tomàquet madur ratllat, pastanaga que tallarem a quadrets finets, un gotet de vi ranci i picada. Per la picada necessitarem unes quantes castanyes que prèviament haurem bullit i pelat. Després hi posarem un xupito de moscatell i també una altra vegada all i julivert. Totes les vegades que apareix all i julivert és en poca quantitat, perquè si no després ressalta massa el gust. Doncs vinga, comencem, som-hi! Per preparar les mandonguilles posarem en un bol les dues carns picades, posarem un ou també, una cullerada de pa ratllat, una mica d'all i julivert trinxadet ben petit, i després també hi posarem la molla de pa i un got de llet. La molla de pa primer l'aixucarem amb la llet i després ho abocarem a la massa. I tot això ho remenem amb les mans mateix, amb una cullera, com vulgueu. I en fem boles, les enfarinem i les fregim. El resultat ha de ser això, mandonguilles. Un cop tenim les mandonguilles fregides, les posarem al cinc de paper de cuina perquè absorbeixi tot l'oli. Un cop ja tenim les mandonguilles preparades, les reservem i passarem al següent pas, que serà confitar la ceba. Per confitar la ceba o caramelitzar la ceba no es necessita sucre, es necessita temps. Llavors, el meu consell és, ja que és un pas que és molt laboriós de fer i que, molt laboriós no, sinó que requereix de molta estona, potser val la pena dedicar-hi un matí i deixar-ne preparat. Després es pot congelar, ho guardem en el congelador i quan en necessitem en traiem. Llavors, la idea és agafar les cebes, es parteixen de dalt a baix i després seguint les vetes de la ceba. No podem partir les vetes per la meitat, sinó que hem de tallar la ceba seguint les vetes, en juliana molt fina. Llavors ho posem a la paellera i ho deixem coure i coure i coure. Pot ser que duri fins i tot 3 hores el caramelitzar la ceba. Al final, si ho hem fet bé, hem d'aconseguir uns fils de ceba semblant a aquests, així. Jo no hi he abocat sucre aquí, això és simplement ceba i oli. I durant el procés de cocció la ceba deixa anar el sucre que ja porta ella dintre i ella sola es caramelitza amb aquest sucre. Abocar-hi sucre només farà que el plat sigui més calòric. Al principi de tot, quan us parlava de bullir les castanyes, recordeu que quan les posem a bullir els hem de fer un tall tot al voltant perquè si no a vegades exploten. Llavors poseu un cassó d'aigua amb abundant aigua, els 300 grams de castanyes tallades i quan l'aigua arrenqui el bull comptem uns 20 minuts. Les traiem i les posem a escórrer. Llavors, en el pas que estem ara és preparar la picada i per la picada necessitarem agafar 2 castanyes d'aquestes que hem bullit i hem pelat, una mica d'all i julivert i un gotet així de moscatell. Fem la picada, ho barregem tot bé, ben picadet, perquè aquesta picada ens servirà per espesseir la salsa, que és el pas que farem ara. D'acord, doncs ara comencem a preparar la salsa. Per preparar la salsa necessitem una mica de tomàquet, que ja he ratllat prèviament, aquí hi ha 2 tomàquets, 2 pastanagues que he tallat també a dauets petits, un all trinxadet. Començarem per aquí. Un cop tinguem això una mica sofregit, llavors hi afegirem una mica de ceba confitada i els bolets. Mira, repicante. No, encara no puc.
I aquelles castanyes? No, aquestes castanyes són pel plat, rei meu. Un cop ja tenim el sofregit en marxa, hi afegirem 3 cullerades d'aquesta ceba que ja havíem confitat. Una, dues... I també una copeta de vi ranci. Li donarem unes quantes voltes i després hi afegirem la picada. Una vegada ja tenim el sofregit força reduït, sobretot l'alcohol del vi ranci ha evaporat, ho notarem quan fem així si ja no sentim l'olor d'alcohol, i abocarem la picada. Recordeu, en la picada teníem les 2 castanyes, una mica d'all i julivert i un xupito de moscatell. Ara afegirem una miqueta de caldo. Jo he agafat aquest, és un caldo de verdures i bolets de la casa Montbolet. I n'abocarem una mica ara i una mica quan hi posem les pilotites. Doncs ara afegirem els bolets. He fet una barreja del que tenia, que són ceps, oriols, ginestroles, trupetes, és a dir, el plat el podeu fer amb els bolets que vulgueu, si només teniu ceps, ceps, i si només teniu ginestroles, doncs ginestroles. Jo tenia una mica variat, per tant, ho posarem tot cap a dintre, ara que ja tenim el sofregit en marxa, amb la ceba, hem salpebrat, bolets cap a dintre, que cogui tot una mica, que s'impregnin tots els ingredients dels sabors. El bolet ha de deixar anar la seva olor, també, el seu suc. Em sembla que abans us he explicat que hi havíem de posar-hi les mandonguilles. M'he saltat un pas. Primer les castanyes i després les mandonguilles. Bueno, ara que ja ho tenim tot una mica, que ja va coent i tal, hi afegirem les castanyes. Eren 300 grams de castanyes que havíem prèviament bullit 20 minuts separat. Recordeu el tall, fer-li sobretot un tall quan les poseu a bullir. 20 minuts, pelades, li hem de treure la pela de fora i la pela de dintre, que podria marcar, i després cap a dintre. Estem a punt d'acabar. Ja tenim tota la salsa feta, la picada, els bolets, les castanyes, tot a dintre va fent el xup-xup, i ara l'últim pas és afegir-hi les mandonguilles. Un cop ja les tenim aquí, les anirem abocant a poc a dins de tota la salsa i posarem una mica més de caldo i a bullir. Una estoneta més. Penseu que aquests plats estan més bons a l'endemà, quan ja hem reposat una mica, la salsa entra dintre de les mandonguilles, els bolets han deixat anar el seu sabor, les castanyes s'han posat més tendres amb el suc, tot plegat. Aquests plats així estan més bons a l'endemà. Aquest és l'ingredient secret de la recepta, és pols de cep. Li acaba de donar aquell gust de bolets que ens faltaria, és l'ingredient secret. A muerte. Pues ja ho tenim. Això ja està. Recordeu que aquest plat és més bo el dia següent.
Ara n'emplatarem una miqueta per presentar-lo, però aquest plat reposat amb els ingredients, el bolet, la castanya, la ceba confitada, tot ha d'anar impregnant els seus sabors, penetrant a dintre de les mandonguilles i l'endemà està boníssim. Molt bé, doncs ja ho tindríem. Aquí teniu, mandonguilles amb castanyes i bolets. Com que és un plat que tendeix a ser dolç per les castanyes, per la ceba confitada, jo us aconsellaria maridar-lo amb un vi que tingui un toc àcid, i en aquest cas us recomanaria el most de Masia Serra, que és un vi rosat que crec que pot compaginar molt bé amb aquest plat. Moltes gràcies i fins a la propera recepta. Adeu!